Què? Emocionant, eh? I tant, tu. Tenir el Magic Johnson a la llotja no passa cada cap de setmana, eh? Home, no. Vull dir, totes aquestes banderes a favor de les estructures d'estat. Sí. La independència, eh? Sí. No sé què en pensarà el Florentino, perquè em sembla que els de Madrid els hi toca una mica la pera, això, tu. Buenas noches, señores. Hombre, Florentino, ¿qué pasa? Ya sabes que ha venido el Magic Johnson, está allá arriba, tú. El Magic del baloncesto hace trucos de magia. Sube. Oye, Sandro, esto que gritan es... Interferencias. Es que no hay mucha cobertura de móvil aquí. Me había parecido que gritaban... Escolta'm, Florentino. Sí. És el minut 17-14 i criden... Iniesta. Iniesta. Minut 17, el xaval cumple 17 anys. Avui, sí. I té 14 fills. ¿Fills? Hijos. O primos, o dálmatas, no sé. 14 algo tiene. Sí. Ajá. Mira qué bien. Todo suyo. Todos. Gràcies! Has vist, Sandro? Han cridat guapo! Sí, noi. Perdona, Florentino. Lo están gritando todos a título personal, Y yo, sí. ¡Independencia! ¡Independencia! Sandro, estem guanyant. Sí, senyor. Ei, això només és el primer pas. Després vindrà la majoria absoluta de Convergència, el referèndum, l'estat propi, jo com a portada al Time Man of the Year... ¡Toma! ¡Viva España! ¡Viva España! ¡Escucha, Florentino! Esto solo es un partido de fútbol, ¿eh? No creo que debamos politizarlo. Tranquilo, presidente, tranquilo. No, es que has hecho un grano demasiado ya, Expert en l'art de nedar i guardar la roba. Gràcies. Independència. Sí. Em sembla que el Sandro... Ja has començat malament. Sí, ja has començat malament. La primera Perquè rèplica... això de tenir, tindre... ¡Iniesta! Que el chaval, minuto 17, hoy cumple 17 años. Y té 14... De què rius, imbècil? Que anaven bé.